La pregunta següent és sobre el col·lectiu de Mossos d'Esquadra amb discapacitat. La formula la il·lustre senyora Carmen de Rivera, del grup parlamentari de Ciutadans. Honorable conseller, recientemente hemos tenido noticia de un informe de la Inspección de Trabajo y Seguridad Social de Barcelona realizado a requerimiento de un juzgado sobre la integración de los Mossos d'Esquadra con discapacidad. La Inspección de Trabajo dictamina que la Consellería de Interior y, por tanto, la Generalitat de Cataluña discriminaba a nivel retributivo a estos Mossos d'Esquadra y que se sigue manteniendo esta discriminación con el resto del decreto aún vigente de segunda actividad. Y, en concreto, la pregunta es, ¿persistirá usted en la aplicación de un decreto que, según la Inspección de Trabajo, discrimina al Mosso d'Esquadra por razón precisamente de su discapacidad? Té la paraula per respondre l'honorable senyor Ramon Espadaler, conseller d'Interior. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, certament el tema dels Mossos de segona ocupació és un tema complicat i que el govern té la ferma i clara voluntat de resoldre i que neix tot aquest element discriminatori que hi és, tal com testimonia i vostè ara mateix ho posava en valor, neix de la no aplicació de la formulació d'un decret l'any 2008 per part de l'aleshores govern de la Generalitat amb el conseller Saura al capdavant, que el mateix govern no va acabar aplicant. El que no pot fer l'actual govern de la Generalitat és no aplicar un decret que està vigent, raó per la qual el que hem intentat fer, i ho vàrem intentar fer en la llei d'acompanyament dels pressupostos d'enguany, modificar dues qüestions, la llei i modificar aspectes d'aquest decret. Aquesta cambra va creure oportú doncs, no atendre la petició que feia o la proposta que feia el govern de modificació de la llei, sí parcialment de la modificació d'aquest decret en allò que fa referència a l'àmbit retributiu. Quin és ara el capteniment i la voluntat del govern respecte a aquest tema? Tractar per igual a tothom? Tractar per igual a tothom en el marc del compliment de la llei. Per tant, alguns aspectes probablement caldrà en qualsevol cas retocar-los i donar compliment al que és una voluntat compartida tant pel col·lectiu com pel propi departament, en aquest cas d'Interior, de no fer cap tipus de discriminació en aquest col·lectiu que ha prestat el servei i que ara el fa des d'una perspectiva diferent en el propi cos de Mossos d'Esquadra. Per repreguntar, té la paraula la il·lustre senyora diputada. Gracias, conseller. Es importante que efectivamente hagan un replanteamiento de todo esto, porque nosotros no entendemos cómo permite usted que subsista esta situación y permite, o sea, el seguir aplicando este decreto y no tomar medidas y no resolver, permite la continuidad de una serie de prácticas abusivas contra un grupo de profesionales que prestan un servicio público de riesgo en beneficio de la ciudadanía, comprometiendo en algunos casos su integridad física en acto de servicio. Aunque existen Mossos que han logrado, o sea, que se incorporaron en el pasado, a día de hoy existen casos que tienen un tiempo de espera de hasta 2 años para que se les vuelva a asignar un puesto de trabajo. Y cuando estos Mossos son incorporados, son tratados como si no fueran miembros de este cuerpo. Se les retira la credencial y la placa identificativa de policía y se les prohíbe vestir de uniforme, incluso en aquellos actos de reconocimiento por su acción o valor, como es en el caso del Día de las Escuadras, además de no ser destinados a ocupar plazas de policía cuando está previsto en el desarrollo de la ley. Por tanto, conseller, sabiendo usted, como saben y lo saben sus técnicos, que este decreto no cumple ni con la Convención de la ONU de los derechos de las personas con discapacidad, ni con la Directiva Europea, ni con la Ley General de Seguridad Social, esperamos de usted que, además de modificar este lamentable decreto, asuma su responsabilidad y concrete muy bien con los técnicos. Té la paraula per respondre l'honorable conseller d'Interior. Sí. Sí, moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, és tal la discrepància del govern respecte a aquest decret que ha enviat per 2 vegades al Parlament en la llei d'acompanyament dels pressupostos la seva derogació. No va ser atesa en l'any anterior,
respecte al 2014, no ho ha estat en la seva totalitat el 2015. I ara el que sí que li voldria comentar és que quina és la situació actual que tenim. Doncs en aquests moments tenim 42 persones que prèvia sol·licitud i comprovació compleixen aquests requisits, 35 de les quals es va fer l'aplicació parcial del decret. Per tant, aquesta és una situació que la pròpia intervenció de la Generalitat ens insta a revisar-ho. Hi ha 7 persones que van prendre possessió a partir del març de 2014, a qui se'ls retribueix d'acord, evidentment, amb aquest decret, que no ha estat derogat, perquè no va ser derogat, perquè no va ser aprovada la modificació de la llei, i ara resten per atendre 17 sol·licituds, 11 de les quals abans d'acabar aquest mes que començarem ara de maig, estaran resoltes. Ja hem generat les places per poder situar aquestes persones i abans de l'estiu les 6 persones restants. En qualsevol cas, la voluntat del departament és de tractar sense cap mena de discriminació un col·lectiu que ha servit el cos de Mossos d'Esquadra i que té el dret, i que nosaltres li garantirem, evidentment, d'incorporar-se. Amb aquestes dificultats que hi són, perquè la voluntat, insisteixo, era la de la derogació d'aquest decret i començar...